Oh, quin canvi que ha fet lo Cartanyà. Costa de creure, Sí, sí. Des de que se mos ha casat, aquest xiquet és un altre. I en 4 dies Des de que se mos ha casat. és un altre. Des de que se mos ha casat. Aquí té, senyor, un desgraciat tallat amb cafè descafeinat, llet deslletadeta i sucre sense sucre. Gràcies, Bordonida. Què, Cartanyà? Comprove la vida de casat. Molt bé, una meravella. He trobat la felicitat completa. Lo casar, és la cosa més redona que pot fer l'home. Redó sí que n'estàs, xiquet, Alejandra, vida meua, carinyo. Dis-me, què vols, videta? A la peixateria, soc, a la peixateria, sí. Ui, fa una olor de peix que tomba aquí la peixateria. Que gambes tan bonitas que le han traído hoy, señora Ramona. Amb la Ramona, amb la peixatera. Perdona, vida meva. Lo què? Seitonet del pitit? A veure, mare de Lluç del Bau, no l'he apuntat, el seitonet. Perdona, salut meu, ara mateix l'apunto. No cal, ja li demano directament a la Ramona. Póngame este boqueroncito tan pequeñito, este, Ramona, gracias, Ramona. Bueno, pues ja està, en 5 minutets, Aneldo? Bueno, pues ara mateix l'apunto, i ja el compro de pas venint captiu. Fins ara. Adéu. Si veieu a la meva dona, sobretot no li digueu que he estat aquí, Et deixo 50 cèntims pel tallat. Els 25 que falten ja te'ls aniré pagant, I ai, pobre! Quan vagi a la peixateria tindrà una sorpresa. Tot l'oceitonet petit me l'he quedat jo pel menú d'avui migdia. Que es foto! Jo flipo amb les coses que passen pel meu cervell. Jo flipo amb l'anella que no puja mai de preu. Jo flipo amb les parets de gest del mas del Campaner. Jo flipo amb l'aguant que té un bon pagès. I això de flipar és bon senyal. I és d'abast universal. Jo veo gambals de poble o de capital. Hola. Doble canvi. Ai, me cachis! Falten 50 cèntims. Los he donat a una monja que havia de picar per telèfon en una cabina i com que les monges no tenen butxaques, que també dius, vaya fallo a l'hora de pensar els vestits. On deu ser, petit? No n'hi havia. Mentida podrida. Quan t'he picat per telèfon he sentit que li demanaves a la peixatera que et posés el seitó. A on de aquest seitó? L'he demanat, però se m'ha fotut una gorda davant i se l'ha quedat ella. Aquesta li he dit, hombre, que estava jo primero. M'enganyes, me tens enganyada. Segur que vens de fer covalides amb los amigatxos, Que no, vida meua. No em digues, vida meua. No volgo saber veure que vos han eixut un amor. No som dos enamorats, Som un matrimoni i tenim unes obligacions. L'Aneldo. Porta. Menja, fillet, que la mama t'ha preparat uns macarrons amb carneta i bechamel. Menja aquestes llenties. De segon, he fet carnasco. De segon, he fet pollastre amb prunes i pinyons. Maria, gràcies per les molèsties que et prens, però del meu home me n'he de cuidar jo, m'agradi o no. Una mare sempre és mare del seu fill, t'agradi o no. Fins que una altra dona és la dona del seu fill, t'agradi o no. A casa de la mare, lo fill és de la mare, t'agradi o no. A casa de qui sigui, la dona sempre és la dona, t'agradi o no. No us aparelleu, que m'ho menjaré tot, M'agradi o no.
Reclamar oferta de rebaixa 2x1 de paquet de mongetes. Pintura. Demanar barreja de colors turquesa i taronja en proporció del 43-57 respectivament. Comprar raspallets interdentals micro, pasta de dents antisarro, conyac baratet per cunyar, davantal senzillet, ole de quadre... Escolta, Ngaua, m'hauries de fer un favor. No! Encarrega't tu de fer els mapes per la informació del temps, que jo hauria de passar pel súper... Perdona. No, perdonat, però insisteixo, no! Sí, Alejandra, dis-me. Vale. Figues de coll de dama i una síndria. Vale, ara hi vaig volant. Hòstia, ja faig tard, Ngaua. Prou, Cartanyà, no puc més. Des que t'has casat, que t'estic fent tota la feina, cada dia la mateixa història. Ai, que si he d'anar al súper, que si he de passar per la tintoreria. Només serà avui, Ngaua. No. Fa mesos que m'estàs dient el mateix. Estàs aquí una hora repassant la llista de la compra i te'n vas? No pots res, tio! Si fins i tot dono jo el temps a la tele. Ja ho sé, Ngaua, perdona. Sí, Alejandra, dona, encara no he tingut temps, ara mateix surto a la sabateria. Bueno, va. Quins mobles? Amb el cotxe? Bueno, vale, pues ara... Coliflor, espera que ho apunto. Coliflor, safranòria, poma golden, pera blanquilla... Bueno, vale, pues ja està, ara mateix plego, ho faig tot i ja... Fins ara, adéu. Hola, Cartanyà. Ja he recollit tot el material pel documental de mon padrí. He pensat que el títol podria ser Federico Macià, resistència, agonia i mort d'un republicà. Seria la història de tota la seva vida posant un èmfasis especial als últims 3 anys, just antes d'acabar la Guerra Civil. Tinc fenya, Anselmo. Parla amb la Ngaua. No! Que no m'has dit que ja plegaves? Dona, però si acabo de parlar amb tu per telèfon, no m'has donat temps ni de tancar l'ordenador. Vaig a parlar amb el teu jefe perquè això no pot ser. Hòstia, firmes. Ei, què passa, Alejandra? Passa que no pot ser que tinguis el meu home tantes hores enganxat aquí a la fenya. Ara té unes responsabilitats a casa que no li permeten perdre el temps. Ja en parlarem amb més calma. Ara me l'emporto que m'ha d'acompanyar a buscar els mobles amb el cotxe. Tira! Ok. Escolta, vindrà demà al matí o...? A partir de les 11 que m'ha d'estocar un quarto. Va. Ai, passa cap allà, va. Ai, ja. Déu meu, que fort lo mal que pot arribar a fer el matrimoni. Però tu i jo ens casarem algun dia, no? Algun dia? De moment, què et sembla si ho celebrem? El què? Lo bé que estem visquent juntets. Me ve de gust fer un soperet íntim. Tu i jo, solets, aquesta nit, a casa. Què et sembla? Guai, cari. Compraré 2 llevàntols. No preferiries bogavante? És el mateix, cari. Que bé que ens entenem, oi? No li has de fer portar tants pesos, pobre fill meu, que té l'esquena molt delicada. Només ha sigut un mal gesto que ha fet al carregar la cònsula al cotxe. Ara li faré una frega amb una mica d'engüento. Deixa't estar d'engüentos, Alejandra. Ara li porto jo l'esterilla elèctrica i amb l'escauforeta segur que li passa de seguida. Ah, no et preocupes, Maria, gràcies. Ja tinc la mà untada de crema. Estira't cul en l'aire que t'aplicaré una mica d'engüento pel mal d'esquena. Què és aquesta olor de conyac? Ara t'ho anava a preguntar jo. Deu ser que t'engüento. Ai, senyor, tinc unes ganes que mos acaben les obres de casa nostra. Quan les acaben? Va per llarg. Tot depèn de la cúpula barroca. I jo estic que ja no puc més, Vicenç. Ta mare em tracta amb una sobirania i amb un despreci que jo tot el dia ploraria. Alejandra, has de pensar que això és casa seva, i aquí ella pues, se sent la soberana, claro. Sí, ves-li donant la raó. Em vaig estirar al llit perquè hasta sembla que m'ha agafat com a febre. Compra maduixes per sopar. Ensenya-li el culet a la mama. Ai, Vicenç, aquesta Alejandra me té crucificada. Me tracta com si fos un encòrdio. No li tinguis en compte, mama. Ara s'ha anat a estirar al llit perquè no es trobava bé. Ves-li donant la raó. Ai, jo sí que no me'n trobo de bé, fillet. Em sento mal per tot el cos. Per mi que aquesta bruixa m'enverena el menjar. Va, per l'amor de Déu. Vaig estirar un ratet al llit, que hasta em sembla que hi ha agafat com a febre. Compra cireres per sopar, que són el doble de bones que les maduixes. I la sensació de no tenir a les mans
tots els nostres somnis realitzats. Ole! Au, Verdagí, quan vulguis. Doncs vinga ja, sopem! Estan vius. Pensava que tirant-los una mica de llimona per sobre l'àcid els deixava ja fatal, però... Ai, no digo rucades, eh? I va, mata'ls d'una vegada, que em moro de gana. És que no puc, tia! A mi aquests bitxos em ginyen! Fes-ho tu, va. Sí, home, jo estic a favor de la vida dels animals. Pobrets! Ai, jolín, Verdagí, no em digues que has quedat amb algú. No? Què va? Ja obro jo! Hola, com estàs, xiquet? Què tal, tios? De què aneu? Verdagí, perdona que et molesti a aquestes hores. T'he trucat, però tens el mòbil desconnectat. Ah, sí, és que estem fent un superet íntim amb la Tilda i no volem que ens molesti ningú, no? Clar. Molt bona idea. Doncs a mi m'està molestant l'Anselmo. El porto enganxat al meu cul des d'aquest matí. Em vol vendre la moto un documental del seu avi. Tu en saps res del tema? Ah, sí, em va menjar la parola un dia, però li vaig dir que li mengés el cartanyà per treure'm-el de sobre. Doncs el cartanyà me l'ha passat a mi i jo te'l torno a passar a tu, ok? Hola, guapa. Carai, quin soperet, lladres! Sí, un superet íntim. Se pot saber què hi feu aquí? I on vas amb aquesta banderota? Yo te Tilde, va a hacer un atentado contra la moral de este pueblo en forma de documental descerebrado. Que les noticias volen, Anselmo? Us he seguit hasta aquí siguiendo el sendero de sangre que deixa aquesta bandera. Sí, la sang dels nostres! Això és el que ha xugat aquesta bandera! Prou! Aquí no es mata ningú. Bueno, sí, us podeu esbravar matant aquests bitxets, eh? Què us sembla? Vinga, un cada un, com a bons germans. Vols dir que amb una mica de suc de llimó pel damunt no quedarien liquidades ja, aquestes cuques? Si de limo, dice, esto hay que matarlo con un par de huevas, como los toros. Vinga. ¡Ey! Va por ti, España! No, tio! No, que aquests ganivets valen un huevo. Per favor, és que ningú tindrà pebrots de matar aquests bitxos com Déu mane. Doncs jo conec una manera molt pràctica i humana d'acabar amb la vida al llamàntol, però em falla la memòria. No sé, potser sopant una mica. No puc més, Maria, no puc més. Tot el dia tinc com a basca perquè noto que no m'acceptes. Uns Vicenç! Diu que no l'accepto. Te tinc acollida a casa meua mentre us acaben lo palacio en què et cau d'anar a viure. Vols més acceptació que aquesta? Fins, Vicenç, me vol fer sentir com una aprofitada que viu del cuento? Escolta, si vols que el teu fill i jo marxem, només mos ho has de dir, eh? Es pot saber per què us esbaralleu com a dos fieres? Ta mare mos ha ratllat la cònsula. Quina? La que jo m'he esllomat pujant aquesta tarda? Sí, la que hem comprat nova, I ha marcat com una seta feta de través marcada així en un gabinet. No ho és, una seta de sorra feta de través. És una M, de Maria. Mama, i tu creus que mos has de desgraciar una cònsula fotent-hi la inicial allà? Voleu saber per què ho he fet, oi? Perquè això és casa meua i m'emprenya que m'hi fotin mobles sense ni avisar-me. Tot el que hi ha aquí és meu i per això he ratllat la M, com a vulguem dir, això és meu. Au. Xampull i l'agró. Ta mare no està bé, Vicenç, no està bé. Sí, que està bé, el que encara que no ho sembli, doncs ella té el seu gènit i mira, haurà vist la cònsula. Deixa-la estar la cònsula, no és la cònsula. És una darrere l'altra, no em pot dragar, Vicenç. Me fa unes mirades de vàmpira que si fos per ella jo ja fora morta. Me'n vaig al cementiri amb les amigues. Almenys allà hi trobo una mica de vida. Només descanso quan ella no hi és. Vicenç, jo com a filla seua, perquè a pesar de tot me considero amb l'obligació de comportar-me amb ella com si fos ma mare, jo la portaria a una residència. Serà el millor per tots. Plou del poble, que està ben oblidat, que no ploure no és considerat. Quita ese banderín. No, lo banderín no. Acau, portes mitja hora engolint. Vols fer el favor de matar aquests bitxos i fotre el camp de casa meua? Ara m'hi poso. Però si els mato jo també em menjo, no? No. Doncs va, mata'ls. No, vull dir que no els mato. Joder, els que s'estan matant són aquells dos.
Però pareu ja, tios! Sí, ja fa rato que he parat. Estic penjant la bandera de la falla al balcó perquè no sembles que volia portar problemes. És aquest ganado, aquesta cosa curta i verenosa que té ganes de cizaña. Ganes de justicia. ¡Vale, propaganda al aparato izquierdoso, Guarda ti! Que pots deixar-li fer un programa a esta cosa rojiza? No, si encara n'hem de parlar. No és segur que es faci. Vol dir que no és segur. Lo cartanyà me va dir que sí. Recolloni, que ja no m'hi voleu a les festes. Passava per aquí baixa i sentir los crits aquests parell d'estaquirots, que no m'enteri jo que foteu farres a les meues esquenes, Vinga, on se sopa aquí? Bardagí, fes alguna cosa per l'amor de Déu. La Pordonida! Ens va de perles que hagi vingut. Perdonida, tu que domines el tema cuina i tal, que no t'importaria matar-nos un parell de bogavantes? Com se diu? Oh, serà jeta la tia. Te vens a fotre lo nostre sopar i encara vols cobrar. Oh, pues si no cobro, no mato. Són los meus principis. Aquí, Bordonida, aquí. Principis. Vaig a posar una mica de música. No. Guarda'm el lloc. Hombre, ya podíais avisar, ¿no? Que aquí se comenzaba a sopar. Oiga, es que ya que ver la poca educación que tienen algunos. Pues mira, Bardagí, si te quedas, no ve la meva idea. Dios es amor, San Pedro lo dice. Dios es amor, San Pablo lo repite. Alejandra, on aneu la mama? A cementiri? Bueno, això és el que ha dit ella, Pues mos ha mentit, Alejandra. Ha buidat tot el seu quarto. Se n'han portat tota la roba i tots els catxarrets per la intimitat de la higiene. Sí, ja me l'he donat, ja. I pel mossèn a veure si en sap alguna cosa. Dóna-li records. Hola, mossèn Joan. Soc jo, el Vicenç. Sí. D'allò no haurà pas vist a ma mare. Ole, una poca de gràcies, mossèn. Dios. Està ballant per a bailar la bamba en una discoteca. Diu que no en sap res. Ai, tu senta't a taula i sopa. Ta mare segur que està bé. Alejandra, parles amb una certesa molt gran d'aquest assumpte. Que potser m'has de dir alguna cosa. T'he fet conill amb s'afanya. No em desvies el tema, Alejandra. On deu la mama? Ai, no ho sé, on de? Lo que sé és que si ha pres la determinació de marxar estarà millor ella i estarem millor nosaltres. Se t'ha refredat el conill? Alejandra, no em diràs que l'has fotut en una residència sense dir-me mini-piu? Aquest conill no valdrà res. Deixa'm estar el conill, collons! L'has fotut amb un hogar de l'anciano, sí o no? No! Et menjaràs el conill o el cola pel forat del vàter? Bardagí, fes alguna cosa per l'amor de Déu. Però què vols que faci, carinyo? Ah, t'ho he de dir jo, tot ho he de dir jo i tot ho he de fer jo en aquesta casa. Silenci, collons, que pujaran los veïns si foteu tant xivarri. Calla, tu gorrona! Fora tots de casa meua, fora! Eso no me parece educado, Ai, fer fora uns convidats, on s'ha vist? Almenys deixem-nos acabar. No heu d'acabar res, no us hi ha convidat ningú aquí. Aquest sopar era per mi i per Bardagí. Digue'ls-hi, Bardagí! Jo ho has dit tu, Cari, passo de reiterar. Ah, molt bé, doncs vinga, qui més vol pujar a sopar? Bona nit, fillets. Ai, que potser feinosa. I no, Maria, no. Passa, dona, passa. I truca a unes amigues també que vinguen cap aquí, on n'hi caben 3, n'hi caben 300. No em diràs que et quedes a dormir també. Ai, xiquets, us he de relatar una desgràcia. M'acabo d'escapar de casa. Però si és casa teua, de qui pots escapar? El Vicenç i aquell collons d'arpia que li fa de dona em volen fer fora de casa meua per portar-me a una residència. Mare de Déu, quina cara més dura. Que em deixeu quedar aquí. Vatres que teniu espacio. Se fora la gent de casa suya, però que feo que és això, Hostes vingueren, cada casa ens tragueren. Garrotada. T'han ocupat la casa, Maria. Seu aquí amb nosaltres i ocupa un puesto d'honor. Venga. ¡Ocupación al poder! Buenas noches, compañeros. Hemos visto ondear en el viento la bandera que nos hermana y nos une. La madre anarquía, representada con sus colores rojinegros. Y viendo que dejáis la puerta abierta en señal de benvinguts, paseu, pues eso, que pasamos. ¡Peña! Bardagí, per tu no s'ha acudit tancar la porta! I a tu? Bardagí, l'al·lèrgia! Què
estàs desganat, Vicenç? Cada vegada t'hi veig més conill al plat. És que és estopenca, aquesta carn. No baixa bé, això, se'n fa la bola. La setmana passada n'hi vas menjar i només feves oh i de la bo que ho trobaves. El que vaig menjar la setmana passada el va cunyar la mama, i era un conillet petit, que són tendres. Però tu aquí m'has fotut un conill que sembla un ciervo, això, i una sanfanya desfeta, com estabitxada. Us haveu dit antes, home, t'he preparat un altre platet per si et quedaves amb gana. Mira, arengada de la costa. És un tuf que no s'aguanta, això. Perquè l'arengada té l'olor forta, però el gustet lo fa molt fi. No em vull jo ara d'arengada de la costa, no? Ja estem pas aquí a la costa. Fa uns dies vas dir que t'encantava. Li vaig dir a la mama, perquè ella m'hi treu les aristes i em posa un ambientador amb olor de pino a la taula per matar la bravada de les arengades. Te l'he posat allà, l'ambientador. Massa lluny, allà. No m'arriba l'olor aquí. No el vull, el tovalló. No me'l fiques bé, me'l fots massa apretat. La mama me'l fica i ni me n'adono que me'l fica. Té, los postres. Bracet de gitano que t'he fet, Fot-te-lo al cul, a braç de gitano! No em vull de braç de gitano! No el saps fer! Només m'agrada el que fa la mama! Molt bé, doncs casa't amb ta mare si la trobes. Me'n vaig. Ara, vull que sàpigues una cosa, M'has amargat l'existència. Me'n vaig a casa dels meus pares, que és més gran i és més maca que aquesta. Marxa d'aquí, asquerosa! Ves-te'n on vulguis! I la casa nova que mos estan fent, me la quedo jo perquè l'estan pagant los meus pares. I hi pots fotre un coet a la casa i te'n vas a la lluna! Quan te n'arrepentisques del teu comportament, perquè te n'arrepentiràs, ja saps on trobam. Perquè a pesar de tot, seguixo i seguiré sent la teua dona, i una dona pel seu marit mai tindrà un no. A tot el que et demanin diràs que sí? Sí. Molt bé, vull la divorci. No, me'n vaig a recollir les meues coses. Sí. Mama! On ets, mama? Lo importante y básico para la convivencia en una casa ocupada es la organización. Pero qué bien habla el judío, Que és judío, aquest xiquet. És pesadet i li agrada llamar. És el que se'n diu un squatter, Maria. Un moviment llibertari que adquirí molta popularitat a Berlín. Són gent que es dedica a ocupar cases deshabitades per rehabilitar-les. Ja, aquesta casa no està deshabitada. La pregunta seria per què l'han ocupat. Bueno, a veure, deixem que aquest xiquet mos acabi de fer la perorata. Adelante, muchacho, prosigue con tu oratoria. Se agradece, compañero. La igualdad entre todos los seres que habitan la casa es un axioma para nosotros. Hombres, mujeres, perros. ¿Pero qué hacen aquí estos lamantus? Esto es opresión, compañeros. Libertad para el lamantus. Ay, qué buen corazón que tiene, chiquet. Josan, ese es mi nombre. Ah, pues mira, Josan, a mí, que no soy una cuca de estas para el arroz. Mi hijo y la mía joven me querían llevar a una residencia para la edad tercera. Y eso que soy yo que los esté manteniendo a pan y cuchillo en mi casa. Por el amor de Dios bendito. Ui, creu en Déu. Empiezo a veure contradiccions aquí. Pues no se preocupe, señora, que aquí la vamos a tratar como una reina. Ch, Peña, habilitando un camastro para la abuela, que hay que procurar su descanso y bienestar bajo este humilde techo. Ch, Bakunin, Pasionaria, vosotros seguid a los compañeros y poned su a modo de manta, por si la yaya necesitara ropa y calor. Va. Venga, Bakunin. mechote. Come un poquito, que tanto darle a la lengua debe de desgastar mucho. Se agradece, compañera. ¡Anarquía! Coño, digo, aquel payo de anarquía. Pero a ver, este tío que es anarquista, buena persona. Mama! T'he picat per telèfon perquè vinguessis. T'he picat perquè sàpiguis que sé el que voleu fer amb mi i perquè veiguis que em sé valdre per jo mateixa. No, mama, jo mai t'abandonaria. Només vull dir que l'Alejandra ha marxat i que ja no estem junts. Mama, torno a ser teu. Mama, torna a casa amb mi. Fillet meu! Vaya, ya están ahí mis padres. Tú vienes a buscar a tu madre y a mí me vienen a buscar mis padres. Paradójico, pero igual de bonito y entrañable. Bueno, Peña, se agradece un huevo la compañía, pero mañana tengo control de violonchelo. Estoy en el último curso de empresariales. Es la época de exámenes y no veas la que apretan. Bueno, por cierto, muy bonita la queo, ¿eh? Un diseño de interiores, puta madre. ¡Anarquía! I quartos. Vaya pijerío, xiquets. A ver. Aquest paio és del teu o és del meu, Sant Elmo? No ho sap ni ell. Liquidem aquelles dos cuques.
Crec que és el superet més íntim que hem fet mai, oi, Cari? Has tancat la porta? Ara la tanco. Ventada acollonantment forta que llimpia i despeja el cel d'un element terriblement inestable que marxa així cap a casa seua, on espero que li surtin arrels i que s'hi foti fulles. Vamos a tocar los cojones mucho rato aquí? Allunyament temporal de la llavor materna que, empentada pel mal temps local, emprèn un vol migratori interceptat amb valor, coratge, entrega i carinyo pel fruit de la pròpia llavor. A ver, todos tenemos derecho a la vida, sí, pero el perro, el más grande, huele. Y se entiende que cuando digo huele me refiero a que huele mal. I fins aquí, lo temps. A casa de qui figo, la dona sempre la dona, t'agradi o no.